Després de la derrota de dimarts al pavelló Illa de Benidorm, el Fraikin Balomano Granollers tornarà a entrar en acció a la Lliga aquest dissabte amb una visita crucial per la segona posició de la taula de la Lliga Plenitud Asobal. Els d'Antonio Rama visiten Cuenca dissabte a les 8 del vespre amb l'obligació de guanyar per evitar que els de Lidio Jiménez, avui a 2 punts, empatin a la segona posició. Un panorama que convertiria aquest tram final de temporada en un autèntic mal de cap pels granollerins, que dissabte juguen bona part de les seves opcions de sotscampionat a Cuenca i dimarts reben la visita del Flensburg en el partit d'anada dels quarts de final de la EHF European League. I tot això venint d'unes setmanes d'autèntica bogeria amb Copa del Rei, Copa Sobal, EHF i la Lliga. Precisament després de l'empat a 38 d'aquest passat dissabte a casa davant la banca de Mar de Lleó, Rama ja avisava de la dificultat del calendari. Bueno, ara la setmana que ve tenim 2 visites seguides, el dimarts a Benidorm i el dissabte a Cuenca. Cuenca rival directe, Benidorm d'aquests difícils de jugar, perquè són equips que juguen molt, molt diferent. Moltes ganes, però bueno, tornem a aquesta dinàmica de cada 3 dies partit. Intentarem recuperar-nos i el dilluns tornar a entrenar per preparar Benidorm. I serà una setmana d'orilla, sobretot a nivell de cansanci i d'energia, perquè són 2 visites llargues. I després ja ens ve el Flensburg, així que, bueno, intentar treure els màxims de punts possibles. El Revi Balomano Cuenca arriba a la cita amb bona dinàmica, tot i haver perdut algun partit contra pronòstic en les darreres jornades, concretament un empat amb el Sinfín o la derrota a la pista del Cisne. Els de Lidio Jiménez, però, són conscients que no poden fallar davant la seva afició si volen desbancar els granollerins de la segona posició de la taula. El Fraikin, de la seva banda, arriba aquest partit amb la gasolina justa i conscient que només 3 dies més tard té una cita amb la història en l'anada dels quarts de final de la EHF European League.